Bona vesprada. Estic davant del monument d'Alfons XII en el parc del Retir de Madrid. Aquest és el primer exemple d'escultura monumental dedicat a la pàtria en Espanya. Al centre tenim l'escultura equestre d'Alfons XII feta per el valencià Mariano Benlliure. Al fons de l'una columnata i al front tenim una escalinata. Al voltant de l'escalinata tenim lleons com aquest i com aquest. En la columnata hi ha una llegoria a les llences, com ja veieu, llibres fet per Manuel Fuxa. Tota l'escultura està davant del gran estand del parc de Retir.